Hola, soc Àlex Sánchez de la Fundació Catalunya Estat. M'agradaria explicar-vos limitacions al desenvolupament que patim pel fet de ser catalans i en aquest cas parlarem del que són els trens. Fixeu-vos en les xarxes de Rodalies de Madrid i de Barcelona, però mirem una dada interessant. Mentre que a Barcelona es destinen 4.000 milions, només un 33% d'aquests 4.000 milions es destinen a noves infraestructures, a noves vies, a nous trens. I en canvi a Madrid es destinen 5.600 milions, però un 82% d'aquests diners es destinen a la millora d'infraestructures, a més trens, a més vies. Així va creixent Madrid i així tenim les Rodalies a Catalunya. Un altre tema. Suposo que tothom recordarà el famós traspàs de Rodalies. El president Montilla el va tatxar d'històric, històric traspàs de Rodalies. Doncs bé, el traspàs de Rodalies no transfereix ni els trens, ni les vies, ni les instal·lacions, ni les estacions. Què transfereix el traspàs de Rodalies? Doncs horaris, preus, informació i la capacitat de netejar vies i trens. També l'1 de gener s'anunciava ja el traspàs definitiu, l'acabament definitiu, on es va canviar el logo i vam passar del color vermell al color lila en el que era les Rodalies. O ara fa uns quants dies s'ha traspassat el que són els regionals i un cop més, quin és el traspàs de regionals? Doncs, una vegada més, tarifes, horaris i inspecció. Inspecció dels trens seran les grans competències que ens traslladen aquests traspassos. Moltes gràcies.